El soroll dels grills és un tret que identifica les nits d'estiu. Però sabies que també et pot ajudar a saber la temperatura que fa? Els grills són uns insectes ectotèrms, és a dir, la seva temperatura corporal depèn de la temperatura exterior. Quan fa fred es mouen poc, però a mesura que la temperatura puja es mouen més ràpidament i freguen les ales. I aquest fregament és el que identifiquem com el cant del grill. Tenint en compte aquestes característiques, és lògic que la freqüència dels cric-cric variï segons la temperatura. Però passem a la pràctica. Com ho podem calcular? Per obtenir una aproximació de la temperatura en graus Fahrenheit s'aplica la llei de Dolbear. S'han de comptar el nombre de carrisquets que fan els grills en 15 segons i després sumar-hi 40. El resultat surt en graus Fahrenheit i si no hi estàs familiaritzada com jo, ho hauràs de passar a Celsius. Si vols fer-ho més senzill, pots utilitzar aquesta eina del Servei Meteorològic Nacional d'Estats Units, a la que indiques el nombre de cric-crics que sents en 15 segons i et diu la temperatura aproximada.